S'ho volien creure llavors, però avui fa 10 anys esclatava la crisi financera. Una crisi que es va originar als Estats Units per les anomenades hipoteques porqueria i que es va exportar a Europa. Fins al punt que el Banc Central Europeu va injectar 95.000 milions d'euros als bancs. Poc després va arribar la primera nacionalització d'un banc, el britànic Northern Rock. El pitjor estava encara per arribar. El pànic financer es va desencadenar el 2008 amb la caiguda de Lehman Brothers. Moltes altres entitats van sortir esquitxades i el desastre va arribar fins a Islàndia, on es va ensorrar tot el sistema financer. La magnitud de la tragèdia va fer reaccionar les autoritats. Als Estats Units, Barack Obama va estimular l'economia amb 800.000 milions de dòlars. El G20 es va reunir d'urgència per coordinar les seves economies. La crisi financera acabaria transformant-se en una crisi del deute que afectaria sobretot els països del sud d'Europa. Tothom recorda el primer rescat de Grècia i després el d'Irlanda. L'any següent cauria Portugal. Grècia necessitaria un segon rescat. I en el cas d'Espanya, el rescat va arribar en forma de rescat bancari, ja que la banca no estava tan sanejada com s'havia presumit inicialment i la prima de risc estava pels núvols. Espanya encara trigaria més d'un any a sortir de la recessió. Però hem sortit definitivament de la crisi? Li hem preguntat a Josep Soler, de l'Institut d'Estudis Financers, si almenys n'hem extret algunes lliçons. No tot és irracionalitat, sinó que hi ha una bona part